Casa Orlandai és un equipament de proximitat cultural que gestionem des de fa 12 anys de forma comunitària als veïns i veïnes de Sarrià. El projecte que tenim, a part dels 3 eixos d'art, convivència i transformació social, ha fet que fem un impuls aquests últims anys amb el tema social. Això ha fet que, juntament amb la XES, amb Còpolis i amb Barcelona Activa, desenvolupem un projecte de potenciar les economies transformadores. I una d'aquestes és l'economia feminista, que és la que aquest any hem centrat els nostres esforços. Des de la Comissió d'Economia Social i Solidària d'Orlandai hem intentat mapejar tots els actors que en el territori desenvolupaven tasques de les cures, ja siguin de forma comunitària, de forma professional, de forma privada, per intentar mapejar quina és la realitat del nostre entorn, fer un dossier, obtenir informació, i això ens ha portat a fer i plantejar una exposició col·laborativa que ens ha portat a conèixer a una persona que ja estava fent un estudi des de fa un temps de les dones que venen al nostre districte a treballar a les cases, i això ens ha portat a fer una col·laboració, una exposició que és la que avui presentem. Mujeres que sacan brillo és una exposició fotogràfica que va néixer a partir d'un treball de recerca, que és la meva recerca sobre dones migrades treballadores de la llar, i també és un punt de trobada. És més que fotos i imatges, sinó que és un punt de trobada de persones que han vingut de lluny. També parla de la història de totes, d'històries globals. Són dones que han vingut de diferents llocs d'Amèrica Latina, però també d'aquí d'Espanya, de Galícia, i tenen diferents històries, històries de dones refugiades, de dones que han fugit del masclisme i que han fugit de diferents situacions i que han volgut fer un canvi a les seves vides. Soy representante del Sindicato de Trabajadoras del Hogar, activista cofundadora. Es el primer sindicato de trabajadoras del hogar de Cataluña y de toda España. Estamos para defender los derechos de todas las personas que trabajan y no saben, cuando vienen en un país extraño, no saben sus derechos ni sus obligaciones. Nuestro primer objetivo es la ratificación del convenio 189, porque el trabajo del hogar en este momento y de los cuidados no tiene ninguna protección para la trabajadora que se queda sin trabajo, porque no tenemos derecho al paro. Entonces lo que más se necesita es la ratificación del convenio 189, para que así España lo apruebe y ya tener los derechos que realmente están muy negados y la invisibilidad que tiene la trabajadora en estos momentos.